El Club Escacs Banyoles afronta les quatre últimes rondes de la Lliga Catalana sense tenir garantida encara la permanència a la preferent de Girona. Els banyolins només han pogut sumar mig punt en les dues últimes rondes disputades i en necessiten mig més per evitar l'única plaça de descens directe que ara mateix ocupa el Lloret. A les quatre rondes que resten, el Club Escacs Banyoles començarà visitant aquest diumenge el Sant Gregori, el cinquè classificat. També haurà de jugar a domicili contra el 12 Castells, el líder. A casa rebrà el Palafrugell, que ocupa el nou lloc, i el Gerund de C, que és sisè. Rivals contra els que pot puntuar i, per tant, no només conservar la categoria, sinó també escalar posicions. I és que la gran igualtat que hi ha a la zona mitja de la classificació fa que els banyolins es trobin a només un punt i, per tant, una victòria de la quarta posició. Ara mateix el Club Escacs Banyoles és vuitè a la classificació, empatat a 3 punts i mig amb el setè, el Cassà. Els del Gironès, precisament, han avançat els del Pla de l'Estany després de guanyar-los diumenge passat a domicili per 3 i mig a 4 i mig. En els tres primers taulers, tot i la superioritat del Cassà pel que fa a l'Elo, va haver-hi una gran igualtat. El número 1 dels locals, Sergi Díaz, va imposar-se el número 1 dels del gironès, Àngel Mayor. El tauler número 2, en canvi, va ser el visitant Ricardo Alejo, qui va guanyar la partida a Antoni Oliva, mentre el tercer tauler, la partida entre Jaume Ruiz i Francesc Xavier Pérez, va acabar amb taules. A la resta de partides, un únic triomf local de Guillem Torró al tauler 6, taules de Jordi Camproví al tauler 5 i d'Andreu Cortada al tauler 7 i derrotes de Juli Zamora al tauler 4 i de Gerard Martín al tauler 8.